Recordar-vos que el concert serà el dissabte, dia 12, a les 8 de la tarda, que totes aquelles persones que vulguin venir-hi, doncs encara hi ha entrades a la venda, però s'han de començar a espavilar. Hi ha entrades a la venda a olotcultura.cat a través d'internet, que és la manera més fàcil d'adquirir les entrades, o si no, doncs presencialment també poden fer-ho a Can Trinxeria o a les oficines del Teatre Principal. Hem reduït lleugerament el nombre de localitats que posem a la venda, hem passat a 650. Això ho hem fet amb un objectiu molt clar, que és millorar l'acústica. Ens preocupava, doncs, que l'acústica no fos tot el bona que voldríem. Ens sembla que podrem solucionar, doncs, aquests problemes que hem tingut potser en alguna altra ocasió, doncs, aixecant una mica el cor, el que està per la part darrere de l'orquestra, i després, doncs, reduint unes quantes de les localitats que posàvem a la venda en la part de davant. Pensem com aquestes mesures, doncs, milloraran molt l'acústica respecte a anys anteriors. Aquest projecte nostre que portem des de fa 2 anys llargs per treballar, que és un projecte que d'una gran obra, per mi és la millor obra, l'obra més important de Schubert, sinfònica, és la sisena missa de Schubert, en llatí. Schubert en va fer 6, les altres 4 primeres eren molt senzilles, la cinquena és una miqueta més. Aquesta és, per mi, és una obra pòstuma molt important, que és una obra en la qual Schubert, doncs, hi fica totes les seves creences, dubtes. Penseu que està, és una obra que és molt al final de la seva vida, pràcticament ell es veia la mort al damunt, i és una obra que té una gran complexitat. És una gran obra del romanticisme, amb influències de Bach, amb influències de Beethoven. Ell era un gran admirador de Beethoven, ell va dir quan va morir que volia, abans de morir, que volia ser enterrat al costat de Beethoven. Té grans influències d'altres compositors, però té una complexitat harmònica, instrumental, vocal, de característiques que fan que no sigui molt assequible per corals més amateurs com som nosaltres. Però era un repte que ens feia molta il·lusió de fer, perquè és una gran obra que ens permet, doncs, gaudir molt, i que el públic també en pugui gaudir. I ens hem ajuntat, doncs, a part del cantàbil i cor de cambra de Quilot, doncs, la Capella Polifònica de Girona i l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat. Penseu que són 43 músics, 43 instrumentistes, 62 atacantaires, i portar tot aquest això, fer-ho anar a l'hora i que tothom funcioni, que tothom vagi, amb la complexitat que suposa, jo crec que val la pena, doncs, que vingueu, perquè és un projecte que és molt engrescador. El qui no hagi sentit l'obra és d'aquelles obres que d'entrada entren. Hi ha obres que són més difícils de que entrar, però entren. Però ja dic, per la complexitat i per la dificultat que té, és un gran repte, i creiem que va acabar la pena, doncs, tot l'esforç que hi hem esmerçat, i que el públic, doncs, també en pugui arribar a gaudir. Des del Consell Comarcal, tots sabeu que, doncs, fa 17 anys que vam començar a fer aquest concert, i jo crec que un dels grans encerts que hi va haver, doncs, va ser fa 4 anys, a sumar esforços amb l'Ajuntament d'Olot, la qual cosa ens ha permès durant aquests últims anys, doncs, poder fer un concert de música clàssica, jo penso, doncs, de molta categoria, no?